Doncs sí, el que dèieu, comentàveu que s'està capgirant les coses. Nosaltres, lògicament, un dels temes que més ha encès a les xarxes ha estat que la Fundació Francisco Franco va publicar un vídeo a Twitter per celebrar el 79è aniversari de la victòria de l'exèrcit franquista a la Guerra Civil, l'1 d'abril de 1939. Si us sembla, comencem veient imatges d'aquest vídeo que comentava l'Helena i que sembla que no sigui d'ara, però que ha encès les xarxes i de quina manera. Fem un cop d'ull. De 1939, tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo han alcanzado las... En el vídeo, com veieu, es van succeint imatges d'aquell dia amb l'himne espanyol de fons i una veu en off que llegeix el comunicat que va fer Franco aquell dia anunciant la victòria. La piulada, lògicament, com era d'esperar, encesa les xarxes, com comentàvem, i nombrosos usuaris l'han qualificat d'intolerable que a Espanya siguin legals aquests tipus d'entitats. De fet, si això ho féssim a Alemanya, veuríem que no podem accedir a aquest compte de Twitter. I és que la legislació alemanya apareixeria això si busquéssim la Fundació Francisco Franco, perquè són molt estrictes amb aquest tipus de discursos feixistes i per aquest motiu han procedit al bloqueig del perfil. Això és el que trobaríem, que bàsicament diu perfil bloquejat a Alemanya segons la legislació local. Això que fa? Doncs que la legislació és implacable amb aquests discursos, el que dèiem. A més, poden pagar multes fins i tot a empreses tecnològiques de 50 milions d'euros si permeten accessos a aquest tipus de comptes de Twitter i en menys de 24 hores les han d'eliminar. És més, han posat treballadors a la mateixa Alemanya extres per controlar aquest tipus de comptes que inciten a la violència, segons diuen, i a comportaments feixistes. Doncs bé, això que ha fet? Doncs reaccions des de pràcticament tota Europa, sobretot, també en veurem d'altres més properes, però destaquem una de les primeres reaccions d'aquesta piulada, que va ser la de Tricia Marwick, expresidenta del Parlament escocès, que feia aquesta reflexió. Deia, això és Espanya, la Fundació Franco, que encara està finançada per l'Estat, celebra la victòria. Celebraria Alemanya la de Hitler o Itàlia la de Mussolini? Per què un país celebra el feixisme i espera que nosaltres ho acceptem com si això fos una democràcia, pel que fa a aquest tuit? També el diputat d'Esquerra al Congrés, Gabriel Rufián, que sempre comenta les piulades i sobretot les més polèmiques, comentava: «Españoles, creedme, los republicanos catalanes somos el último de vuestros problemas». A baix, de seguida, la mateixa fundació li responia i comentava que tú eres uno de los mayores problemas de los españoles, de bien, no lo dudes. Què més? Si ens n'anem a una altra reacció que ha provocat des del PSOE. Han fet una proposta a Vianden Hill, portaveu del Senat, en què diu que demanen un informe a l'advocacia de l'Estat per la il·legalització de la Fundació Franco. Recordem que en el Senat la majoria és per al PP, així doncs tenir-ho en compte. Què més? Doncs reaccions també pel que fa a Ciutadans. Ciutadans també se n'ha parlat a la pregunta sobre la possibilitat que s'il·legalitzi aquesta fundació. El secretari general de Ciutadans, José Manuel Villegas, responia això a una entrevista a la cadena SER. Escoltem-ho. Pues la verdad es que no nos lo habíamos planteado, pero creo que es un debate interesante. Yo personalmente estoy de acuerdo en respetar la libertad de expresión, incluso cuando atenta contra los valores constitucionales, ¿no? Pero creo que es un debate que una sociedad ya madura democráticamente como la española puede poner encima de la mesa, y podemos ver, podemos hablar de si aquellas asociaciones o fundaciones que defienden valores que van claramente en contra de los valores constitucionales, pues si se podrían ilegalizar. La Fundación Francisco Franco es un ejemplo, pero yo, que soy catalán, pues estoy sufriendo pues la actuación de asociaciones que también reciben dinero público y que también defienden pues principios que están totalmente en contra de los valores constitucionales, ¿no? Como unas asociaciones separatistas que han tenido mucho protagonisme en tot el procés separatista. Doncs bé, en principi sembla de tot normal, un debat que volíem posar sobre la taula, però la polèmica, lògicament, ha arribat quan ha fet aquesta comparativa amb algunes associacions catalanes que deia que encara són finançades també des de la Generalitat. Al pocs minuts, lògicament, Marcel Mauri ja piulava també la reacció d'Òmnium, que deia això: Òmnium es financia amb les quotes dels seus més de 100.000 associats i no rep ni un euro de la Generalitat. Ells ho saben i menteixen mentre permeten que els hereus dels que van perseguir i clausurar la nostra entitat rebin diners públics. I seguim, Helena, i seguim parlant del que dèiem, il·legalitzacions, prohibicions, si està permès, si no està permès, països que actuen de manera diferent envers a diferents comportaments, i lògicament seguirem el cas perquè Helena dona per molt i les reaccions no cessen d'arribar.